hits. Hola, hola. I dare you. Lego. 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 El València incorporà un porter que tocà el cel, Ignacio Eizaguirre. L'afició que he tingut jo. Un triomf per 2-1 davant l'Espanyol a Mestalla el feu campió de Lliga. El València campió es va reforçar amb futbolistes com Passeguito i reeditar 2 temporades després el campionat en les seues bodes de plata. Cubells va dirigir una aplanadora. El seu equip marcà en tots els partits. Fou líder 22 jornades consecutives. Mundo va repetir com a màxim golejador. I Eizaguirre era una assegurança de ball asfalt. El 9 de maig del 1949, a Chamartín, amb jugadors com Puigades o Passeguito i un magistral gol d'Epi, el València va sumar el seu 5º títol nacional. 40-41, casi 50. En Valencia, el Barça me quería, pagaban el triple. Pero digo, no, yo me prefiero quedarme en Valencia, en mi Valencia. Antonio Puigades ajunta les mans com una abraçada a tot el Mestalla i diu adeu al seu mític número 6. Era el desembre del 1959 i el suecà deixava de vestir-se com a valencianista després de 12 temporades. Un xut fort d'Antonio Fuertes després d'una passada de Passeguito i una gran volea amb la dreta de Badenes i un llançament pel pal curt de Fuertes van servir perquè el València alçara la Copa del Generalíssim en el 54 davant el Barça. Els jugadors igual celebraven els triomfs amb besades que pujant al travesser, com el porter Quique, en una imatge per a la història.
va corregent per les meues venes, porta els colors de Nostra Senyera. I el meu cor s'encén pel sentir d'esta terra, que mai es rendís, que mai es doblega. Amunt, València, la victòria, amunt, tots junts vencerem, amunt, ens espera la glòria, amunt, amb tu hi estaré, sempre València amunt, València la victòria, amunt, tots junts vencerem, amunt, ens espera la glòria, amunt, amb tu hi estaré, sempre València amunt. És un sentiment forjat en el foc d'amor per la terra, de glòria i passió. I el meu cor s'encén per sentir d'esta terra, que mai es rendís, que mai es doblega. València la victòria, amunt, tots junts vencerem, amunt, ens espera la glòria, amunt, amb tu hi estaré, sempre València amunt, València la victòria, amunt, tots junts vencerem, amunt, ens espera la glòria, amunt, amb tu hi estaré, sempre València amunt. Alegría, ¿eh? Ya va. Pero vas a ver que este niño vence ahí, solo que tienes que pensar. En la playa. És que no em mixen les paraules. De veritat, crec que estem tots emocionats de veure aquest espectacle. Això no crec que hi hagi ningú lloc del món que existisca esta manera de portar a unes persones, unes desaparegudes i altres encara en vida, i tot gràcies, ja que dir-ho, al mestre pedagogo don José Marías. Tot gràcies a ell, perquè ell va tindre la visió. Jo me'n recorde, ara vaig a parlar un poquillo de mi, jo me'n recorde que vaig vindre així, jo estava estudiant fora, vaig vindre així, i a mi m'agradava jo del centre, i només em va veure, pegar dos voltetes, ¡tú de portero! I vaig continuar de portero, no vaig ser massa bo, però l'endevinar. Però és que veia enseguida aquesta felicitat que tenia per veure a Tonico ficar-lo de mig centre de l'esquerra, a Manyonet enseguida el feia córrer, bueno, per què tenia que els germans i Banyes? És que la cosa és gran, el que tenim a Sueca. Una alineació que no em cansa de repetir-ho, en 5 jugadors de Sueca al València, en 5 jugadors, i a més, els altres també, si no eren de Sueca eren de proper, que estava el Guillot, el Guillotico, que diria mon pare, bueno, una sèrie de jugadors. No m'hi les paraules, estic avorrada de veritat. I veure aquest espectacle com notat així, goles, per favor, això és digne de portar-ho al Times. De veres, tens tants recuerdos, perquè són poemes majors, que vamos, que això és l'essència sueca. Són l'essència sueca
Tinc que donar les gràcies a Manyó, a Ramanito, a Montórtova, al germà, a don Vicente Gullón, que sempre que el demanem el tenim així, bueno, a tots els que han vingut i a tots els que han segut, gràcies per ficar el nom de Sueca tan alt. I don José Maíquez, que està sentint-nos, una abraça d'ell i tornem a donar les gràcies. I a vostès, que disfruten de la... Fer faenes, exactament. La carrera de futbolistes, que Sueca era fotre futbolistes per tota la selecció. No, pues yo ahora... De cuando era un chicote. Eso es la semana que ve. Que somos ya. Mi madre estaba en el bar y a un padre Miguel Millecampo y asistió a mamá. Mi padre yo pegué y ya tengo un futbolista. Y tiene un portero. Y no, espera que ni un altre y él el delantero. Pero en la casa había 3 hijas. Y el germà i jo vam ser, però anteriorment mon pare era directiu del Sueca. Per tant, ma mare llegava al Sueca i tot era una família. Al València Club de Futbol, vull donar les gràcies a Sueca, que sempre tenim les portes obertes, i arran de l'exposició de Puigades va ser el que s'ha fet possible aquesta transposició, perquè al conèixer més profundament la figura de Puigades veiem tots els altres jugadors de Sueca que també se mereixien el seu homenatge. I durant 18 temporades sempre n'hi hagué un jugador en la primera plantilla del València Club de Futbol i tot això va ser també obra de don José Maíquez. I gràcies a tot això s'ha format aquesta exposició que estan veient així i també la xerrada que farem la setmana que ve Salvador i Daniel segur que venen a parlar perquè està gravat i segur que vindran a contar-vos un poquet de quan ells jugaven a futbol. Donar les gràcies també a les famílies per totes les peces que ens han cedit, a l'Ajuntament, per el local, el Pere que ens ha buscat un hueco per poder-nos ficar sempre en les festes, lo complicat que és, encara que estem passant un poquet de calor. I a tots per la seva assistència, veurem el divendres que ve en el... que s'han donat per fer este treball. Després, vull donar les gràcies a l'Oles per ser tan pesat. Bueno, els dos. Per ser tan putxadista i gràcies a Puigades haya conegut una altra part de Sueca que ella desconeixia i que així molts sabien. Per l'altra banda, vull donar les gràcies a totes les meravelloses persones que formaren aquella tanda de jugadors, que després dels anys continuen sent amics i jo que tinc el cal de punta de vore, a Manyó i a Salvador, que té aquells que no se ven, abraçant-se com si fora fa 4 dies. Fa unes setmanes vaig parlar amb els Truts, també igual. Eren amics i després futbolistes. I això és el que ha fet gran a aquestes persones així en Sueca. A ells és el que vull demanar jo l'aplaudiment per les facilitats que ens han donat en totes les coses i gràcies a ells jo tenim una exposició que jo crec que valdrà la pena veure. Moltes gràcies a ells. L'acabar este Parlament ja que ha anomenat Jimmy lo de la regidoria d'Esports, vull disculpar a una de les que més feina ha fet, que és Tere Ribes, pobreta, perquè està treballant. La regidora d'Esports està treballant i no puc vindre on més ha treballat ella, sense tot això. S'ha volcat en aquest projecte i així tenim la solució al problema. Bola que tiene Nava se va,
le agarra Van der Vaart, sigue Navas, progresa Navas, mira cómo le persigue Schneider, aguanta Navas, el balón para Iniesta de fuera, toca para Fábregas, Fábregas para Navas, Navas para Torres, vuelve a descargar, Torres descarga. Mira Fábregas, Fábregas para Iniesta,